La Fira de la Terra, la primera Fira d'Inca, acollirà la celebració de la nit del Via Inca, un esdeveniment amb l'objectiu de promocionar la varietat d'aquesta beguda a Mallorca. La recaptació de l'esdeveniment tindrà una finalitat solidària a favor de la Fundació Aldaba. Seran 15 cellers que participaran, dos d'Inca i llavors els altres 13 són de diferents zones de Mallorca, un poc perquè aquí se puguin tastar dins de totes les comarques, és a dir, un poc que qui ve pugui un poc apreciar quines diferències, quines similituds hi ha entre els vins que se fan en una zona de muntanya, en una zona de Llevant, en una zona de Ponent, etc etc. I això per nosaltres és molt important. La fàbrica Ramis acollirà aquest nou esdeveniment que comptarà amb la participació de 15 bodegues de Mallorca, dues d'elles d'Inca. La nit del vi tindrà una entrada única de 10 euros, en la que es podrà fer un tall lliure del més de 60 vins que oferiran les bodegues participants. Als assistents se'ls lliurarà una copa previ pagament d'un dipòsit. A més, en cada entrada es donarà un val descompte de 3 euros per a la compra de botelles de vi. Recordar que Inca sempre ha estat terra de cellers. Hem de tenir en compte que Inca ha estat terra del vi. Jo crec que aquestes mostres de vi, com molt bé ha dit el president, en dues bodegues de la nostra ciutat, és important perquè, a més, el que fa és donar un altre caire a les nostres fires i, sobretot, retornar en els orígens, a les tradicions, no? Que és és un dels objectius d'aquesta primera fira, a més, la Fira de la Terra. Aquesta vetllada tindrà una finalitat benèfica, ja que tots els beneficis obtinguts es lliuraran a Fundació Aldaba, una entitat social que dona suport social a infants, persones amb discapacitat o en tutela de persones majors.